Tranquil·litat total a les portes de la impremta Indograf de Constantí, on per segon dia consecutiu continua la presència d'una patrulla de la Guàrdia Civil que procedeix a la identificació de les persones que en surten i al registre dels seus vehicles. Investiguen si a l'interior de l'empresa s'imprimeix material que es pugui fer servir en el referèndum de l'1 d'octubre, tot i que cap jutjat de l'Audiència de Tarragona no ha rebut encara una petició de registre de l'interior. A quarts de 9 del matí ha arribat l'advocat de l'empresa per seguir des de la mateixa els possibles esdeveniments. Ja hi va ser aquest dijous durant tot el dia. A la seva sortida, ja entrada la nit, va assegurar que no tenen cap notificació d'un possible registre i que l'empresa treballa amb total normalitat. Un advocat està a expenses del que li sol·licita el seu client. I quan em diuen que hi ha membres a la benemèrita del peu de l'empresa, com que és una situació certament anòmala, doncs jo faig acte de presència per si calgués la meva intervenció professional. També aquest dijous a la tarda van fer acte de presència a les portes els representants de l'ANC, Esquerra i la CUP de Constantí, que van voler recolzar els treballadors de l'empresa. Venim a donar suport als treballadors d'aquí perquè creiem que això és una injustícia el que estan fent, vull dir, des de Madrid i tot això. Vull dir que no té cap lògica el que estan fent. Estan buscant a veure si hi ha aquí paperetes i si són, crec que també són legals. Vull dir que no estem fent res il·legal. Volem anar a votar i prou. Per tant, es continua a l'espera de si arriba o no una petició de registre judicial a l'Audiència de Tarragonina en les properes hores o dies.